La llibertat en general és la capacitat de les persones d'actuar d'acord amb els seus propis valors estàndards, raons i voluntat. Hi ha molts tipus de llibertats. Una d'elles és la llibertat d'expressió, que és un dret humà bàsic, que inclou la capacitat de difondre lliurement informació i idees a través de diferents mitjans. També existeix la llibertat de culte religiosa, que es refereix a la capacitat i criteri que posseix cada persona per a triar ser part o no d'una pràctica religiosa, fins i tot de ser incrèdul sense que sigui vist com una falta de respecte o crim. Una de les coses que em feien sentir lliure eren els diumenges en família, que passàvem amb els meus sers estimats, quan agafàvem el cotxe sense una ruta exacta mentre escoltàvem música i quan trobàvem un lloc que ens agradava passejàvem mentre miràvem el paisatge junts. Aquest confinament m'ha fet valorar aquests moments, que potser no valorava prou perquè no era conscient que algun dia ens veiéssim afectats per la situació que ha provocat la pandèmia. Parlant de les coses que em fan sentir lliure a casa, crec que seria jugar a jocs a taula, encara que això més aviat seria alguna cosa que em fa feliç. Per cert, abans d'acabar, vull dir una frase que he llegit i que assenyalo Aristòteles. El que ha superat les seves pors serà veritablement lliure. En el marc del confinament té tota la raó. Hem de superar les pors. Estem espantats per un enemic invisible i tristament mortal. Però una vegada que això hagi acabat i acceptem pel que hem passat, ens sentirem lliures. Jo, durant els dies de confinament, m'he sentit lliure en tots moments, però en concret quan estic amb la meva germana. Una de les llibertats que tinc i que em fa créixer com a persona és que jo m'organitzo per fer els meus deures i les meves coses i no em tenen vigilada. Per sentir-me lliure necessito que jo decideixo el que vull i tenir el meu espai. No em sento lliure quan no puc sortir molt. Trobo a faltar la llibertat de sortir al carrer a veure la meva família i anar a l'escola a veure els meus amics i els meus professors. Sento lliure perquè no tenim la llibertat de fa uns mesos enrere per poder compartir, anar a classes, jugar amb els amics i amb els mestres. La nostra llibertat es va veure restringida per culpa del Covid-19. Ens van obligar a estar en les nostres cases perquè és un virus molt contagiós. Afecta molt a les persones grans i persones que tenen patologies, perquè tenim que cuidar-nos uns als altres posant distància i protecció a nosaltres mateixos. Per lo qual s'ha vist afectada per poder compartir familiars, amics o anar al parc. La nostra llibertat va ser més nostra perquè ja podem sortir unes quantes hores al dia per poder disfrutar de la nostra llibertat, jugar a la pilota amb els pares o germans, però encara no podem compartir amb els nostres amics o jugar amb ells. Esperem que la nostra llibertat torni a la normalitat quan tinguem la vacuna o un altre medicament per combatir a un dels peors enemics de 2020, per poder disfrutar de la nostra llibertat. La cuarentena ha cambiado mucho mi forma de sentirme libre y ahora tengo que entretenerme y hacer cosas desde casa. Normalmente me sentiría libre caminando por la ciudad o sintiendo la brisa del mar, pero ahora las cosas son diferentes. No necesariamente es un cambio malo, ya que ahora la naturaleza está volviendo a componerse. Personalmente, a mí la cuarentena no me ha afectado mucho, ya que yo no soy una persona a la que le encante salir a la calle. Realmente, antes de que empezara la cuarentena, no salía por iniciativa. A pesar de estar encerrada en mi propia casa, hay algunas cosas que ahora me hacen sentir libre, como por ejemplo el silencio en la calle o el canto de los pájaros. Ambas son cosas que solo pude disfrutar por la cuarentena. Gracias a la cuarentena también pude tener más tiempo para hacer otras actividades, aprender nuevas cosas o incluso tomarme tiempo para mí misma. Aprendí nuevas técnicas de dibujo y también empecé a ver una serie de Netflix que se llama Sword Art Online, que se trata de un chico que compra una última versión de un juego en realidad virtual online, pero toda la gente que entra al juego se queda atrapada.
y para salir deben superar 100 niveles en los que arriesgan sus vidas. En resumen, la cuarentena para mí ha sido muy buena y me ha ayudado a aprender nuevas cosas. Aquests dies de confinament he tingut moments de tot, en què m'he sentit més trist, més alegre, amb més energia o més cansat. He sentit que estava tancat com en una presó i en altres moments m'he sentit molt lliure. En alguns moments d'avorriment m'he posat a practicar alguns trucs de circ que la Mari i el David m'havien ensenyat durant el curs. He provat de fer malabars amb globus plens d'arròs i equilibris amb un pal de fregona. Al principi m'era difícil, però després m'he anat acostumat. He acabat fent alguns malabars amb tres boles i m'han sortit bastant bé. M'ho he passat molt bé fent-ho i he pensat que és una bona manera de passar l'estona y seguir con ejercicios físicos.